Gràcies per la invitació del Centre d'Estudis Jurídics per convidar-me a fer una reflexió sobre la incidència de la reforma penal i en matèria sobretot de suspensió de les penes. I bé, ja que tenim la seva directora, doncs dir una cosa que ja sabem, doncs que aquest centre ha sigut sempre pioner en matèria de formació de funcionaris i també de jutges i magistrat. Gràcies en particular també a Joan Galeano, a qui vaig conèixer amb un curs recentment de dret penitenciari en el Col·legi d'Advocats de Barcelona, i després d'una conversa doncs vàrem pensar que la col·laboració mútua seria positiva. Bé, com vostès saben, el 31 de març d'enguany doncs es va publicar en el Butlletí Oficial de l'Estat la reforma del Codi Penal, la Llei Orgànica 1/2015, de 29 de març. S'ha de dir que des de l'any 95 aquesta reforma penal és la més important. Entre mig hi ha hagut 30 reformes del Codi Penal, una autèntica barbaritat. I bé, estem davant d'una reforma que s'ha de recordar, que ha sigut aprovada exclusivament i per majoria absoluta del Parlament Espanyol, exclusivament pel Partit Popular, el partit del govern d'Espanya, sense consens de cap altre grup parlamentari. I això és el que ha possibilitat doncs, que en moltes matèries, en el meu entendre, és més regressiu que el Codi Penal anterior. I la més clara és amb el tema de la introducció a Espanya de la presó permanent revisable, que en la meva opinió és innecessària, demagògica i profundament regressiva. Dit això, perquè no és aquest el tema lògicament de reflexió, he de reconèixer que en l'apartat referit a la suspensió i antiga substitució de les penes fins a 2 anys de presó, doncs presenta un panorama d'aplicació més positiu que el Codi Penal que teníem vigent fins al 30 de juny d'aquest any. I la prova és que ja l'estem aplicant a persones que estan condemnades per fets anteriors a l'1 de juliol, però que no s'havia decidit encara en l'executòria quina havia de ser la forma d'execució de la pena, i estem optant, en conformitat amb el penat i la seva defensa, que s'apliqui el nou codi, sempre referit en el tema de suspensió de penes fins a 2 anys de presó. Bé, jo em referiré a això i a un aspecte també que no ha canviat del codi però que ens preocupa i segur que els hi preocupa a vostès, que és la problemàtica del compliment de la responsabilitat personal subsidiària amb penes privatives molt curtes de persones que ingressen a la presó per 30 dies, per 45, per 60 dies i que els hi dificulta a vostès fer qualsevol mena de tractament de rehabilitació i qualsevol plantejament, perquè estem davant de penes molt curtíssimes, tenint en compte que tant juristes com no de centres penitenciaris, sinó les defenses i els jutges, doncs, semblen ignorar 2 preceptes al Codi Penal, que no sabem per què, però pràcticament no s'apliquen, que és l'article 51 i l'article 53 del Codi Penal. I la meva companya referirà al tema de la suspensió i la substitució en matèria d'estrangers. Bé, sempre que parlem de si una norma és millor que l'anterior, hem de parlar d'un context, encara que sigui en un minut, i un context que segur que vostès comparteixen al 100%. El nostre model d'execució es basa en el principi general pel qual l'execució de penes privatives de llibertat de curta durada ha de cedir a favor de mesures de suspensió o de substitució quan hi ha els pressupostos legals i quan existeixi un pronòstic raonable de que mitjançant el compliment de la pena privativa i llibertat en el centre penitenciari doncs es frustraria la reinserció i la resocialització d'aquella persona. Ja el Tribunal Constitucional l'any 93, la sentència 209/1993, ja es va ocupar d'aquestes qüestions de l'execució de la pena. I en aquesta sentència va dir en concret que s'ha de rebutjar l'ús del medi penitenciari quan es tracta de penes curtes de presó i a més es presenta un pronòstic favorable de reinserció, és a dir, de no reincidència en el futur. I per això tots els codis penals doncs, han regulat
institucions tan importants perquè es compleixi aquestes finalitats com són doncs, la suspensió de les penes o la substitució per multes o per treball en benefici de la comunitat. Bé, dit això, per què crec que, o almenys amb cinc qüestions, és més positiu, a excepció de la regulació en matèria de llibertat condicional, que és més regressiu la reforma que l'anterior codi, a excepció de la llibertat condicional, que no m'hi referiré perquè després precisament doncs, una ponència referida a això, i en canvi si he de dir cinc qüestions que em semblen positives respecte a matèria de suspensió, repeteixo, excloent la llibertat condicional. Bé, una, la norma vol aconseguir que la concentració de decisions en el moment d'inici de l'execució d'una pena per evitar doncs, la situació tan irracional que tenim en aquests moments, que per manca d'una llei real d'execució de penes a Espanya ens trobem que quan s'inicia l'execució doncs, hi ha jutges que perquè només la defensa ha demanat la suspensió la denega perquè hi ha un antecedent penal, aquesta resolució és susceptible d'apel·lació, en ocasions ja els jutges coordenen immediatament l'ingrés a presó i no valoren si aquella mateixa pena és susceptible de poder substituïda per TBCs o multes. Es dona una segona petició de la defensa que demana la substitució, es torna a denegar, susceptible d'una nova apel·lació, una tercera petició quan es denega dient que es demana la suspensió cautelar per tràmit d'indult i de vegades ens hem trobat a la mateixa executòria, a l'Audiència Provincial, que hi ha una quarta resolució denegant la suspensió per l'article 87 de drogadicció. Això va en contra la celeritat, va en contra l'eficàcia, és absolutament irracional i en aquest sentit el legislador és molt interessant que hagi dit s'ha acabat, prou. Ara, a partir de que es declara la fermesa a la sentència, si no s'ha acordat ja la sentència que el legislador prioritza que sigui la pròpia sentència en penes curtes on es defineixi si s'acorda la suspensió o la substitució, però si això no s'ha fet a la sentència, el que sí marca clar el Codi Penal és que amb una única resolució i previ donar a les parts doncs, l'opció de dir què és el que demanen, el jutge s'ha d'enfrontar a dir si aquella pena s'ha de complir en un centre penitenciari o si es suspèn amb suspensió ordinària o l'antiga substitució que ara ja ha desaparegut perquè hi ha una única modalitat de suspensió de la pena però que pot ser la suspensió ordinària o el que li diem a partir de l'1 de juliol la suspensió substitutiva que està pensada pels que no són primaris i que la suspensió substitutiva vol dir suspensió de la pena amb mesures que poden ser una multa o el compliment de TBCs a part de les mesures tradicionals de l'article 83 que fins ara ja veníem aplicant, que vol dir prohibició d'apropament a una víctima, l'exigència que compleixi un curs de formació, l'obligació que faci unes compareixences davant del jutjat, etc. Multa i TBCs passen a ser una mida més dintre de la suspensió no ordinària. Segona, jo crec que aquesta és una via interessant, important, perquè finalment es legisla a favor de l'execució concentrada que veníem reclamant des de fa molt temps doncs, molts jutges i magistrats en els nostres cursos de formació. Segona qüestió positiva del nou Codi Penal en aquesta matèria, el sistema de suspensió i substitució és més beneficiós perquè atorga als jutges i magistrats una major flexibilitat i discrecionalitat per valorar els antecedents penals del condemnat. I diu una cosa que no havia dit mai, vostès saben que era automàtic, que un antecedent penal excloia per si mateix la possibilitat de la suspensió ordinària. Bé, doncs a partir de l'1 de juliol això no és així, un antecedent penal no priva que el jutge pugui valorar si se li otorga la suspensió ordinària, sobretot quan la condemna és per delictes de diferent naturalesa. Cas típic d'una persona que en el seu dia, fa 2 anys, va ser condemnat per seguretat en el trànsit a una pena de multa
i dos anys després o un any després comet un furt. Bé, fins ara no podíem fer la suspensió ordinària, ara el jutge ho podrà valorar i podrem fer la suspensió ordinària. El codi ho diu d'una forma una mica complexa, però finalment és el que els he explicat. Diu, tampoc es tindran en compte, per valorar si fem la suspensió ordinària, no només no entrarà ni els delictes, ni les condemnes per delictes lleus, les anteriors faltes, ni entre els delictes imprudents, ni els antecedents penals cancel·lables. Però, a més, el Codi Nou diu tampoc es tindran en compte els antecedents penals corresponents a delictes que per la seva naturalesa o circumstàncies no tinguin rellevància per valorar la probabilitat de comissió de delictes futurs. Segon tema relacionat això amb la revocació també. S'ha acabat aquest automatisme de que perquè una persona en període de suspensió doncs hagi comès un delicte, sense més implica la revocació de la pena principal i l'ingrés a presó per compliment de la pena del delicte que prèviament havia sigut suspès. També els hi llegeixo, es revocarà si el delicte comès posi de manifest que l'expectativa en la que es fonamentava la decisió de suspensió ja adoptada no pot ser mantinguda. Posin el cas a l'inversa, que en tenim molt, o un senyor condemnat per primera vegada, era un primari doncs per un delicte de salut pública, una pena d'un any, un passe de haxís al carrer, o per un delicte de resistència, 6 mesos, i que després, doncs, quan li falten pocs mesos per finalitzar la suspensió de 2 anys que li hem donat, doncs feia un delicte de seguretat en el trànsit i aleshores es tenia que revocar automàticament i que complís la primera. Bé, doncs ara els jutges ho tindran que valorar. I si el segon delicte no és de la mateixa naturalesa i no es pot parlar de que hi ha un pronòstic de reincidència en el futur, podrem dir que no revoqui i això és molt important. Tercera qüestió. La suspensió de penes fins a 2 anys segueix sent potestativa dels jutges i magistrats, efectivament no és automàtica, per ser inferior a 2 anys no vol dir que necessàriament s'hagi de suspendre, però el codi actualitzat s'ha modernitzat, diguem, ja no deixa de parlar en l'article 80 de la perillositat criminal, que és un, era un, o sigui, un concepte que té poca tradició interpretativa en la jurisprudència, és un concepte més criminològic, més de contingut més criminològic que jurídic. I què fa ara el Codi Penal? Doncs parlar dels criteris que de fet ja teníem en compte els jutges. Treu la perillositat criminal i diu que abans de decidir el jutge ha de tenir en compte les circumstàncies personals del penat, els seus antecedents penals, la seva conducta posterior al fet i particularment l'esforç per reparar el dany, les circumstàncies familiars i socials i, per últim, els efectes que puguin esperar-se de la pròpia suspensió d'execució i de les mides que s'imposen, és a dir, fer un pronòstic de no reincidència en el delicte cap al futur. Quarta cosa que canvia, la reparació de la víctima o el compliment de la responsabilitat civil es vincula molt a la suspensió. No vol dir que necessàriament s'hagi de pagar la responsabilitat civil, vull dir, es pot donar la suspensió però vinculada a un compromís de pagaments fraccionats i es pot revocar la pena si no es compleixen aquests pagaments fraccionats, però sempre salvant, i aquest codi ho segueix salvant, que hi hagi una impossibilitat de poder pagar les responsabilitats civils, és a dir, que ens trobem davant de persones amb una insolvència real, que no formal, que els jutges hem de sempre valorar si estem davant d'insolvències de veritat o insolvències doncs, purament formals. I per últim, els delinqüents pels delinqüents no primaris, que abans li dèiem substitució de l'article 88, ara repeteixo, no es dirà així, es diu suspensió, es podrà suspendre l'empena, però amb la imposició d'una multa o d'un TBC i tenint en compte que inclús el primari, el no primari, hem dit que també és possible la suspensió ordinària. Però per què que posem el cas? Doncs ja ha comès 2 delictes de furt, vull dir, el pronòstic de reincidència, doncs, ens impedeix dir que sense més li donem la suspensió ordinària encara que la pena sigui curta o sigui inferior a 2 anys,
Jo seria partidària de no fer la suspensió ordinària, però m'aniria a la possibilitat que del Codi quan diu suspensió amb mides, en concretament amb multa o bé amb TBC, per distingir-los dels que tenen uns requisits diferents per poder-los donar la suspensió ordinària. I quina cosa també més positiva pel penat ens ofereix aquest Codi Penal? Per això tots s'estan acollint en aquests moments quan els hi pregunteu en el nou Codi. Doncs que la multa que hem d'imposar ja no s'ha d'imposar amb les regles de conversió de l'anterior Codi, sinó que s'ha de partir d'un mínim d'una cinquena part de la duració de la pena i com a màxim dues terceres parts. Un exemple, un condemnat per delicte de resistència a 15 mesos de presó, doncs i volem fer una suspensió amb multa perquè tenia dos antecedents penals previs amb penes curtes, doncs podrem partir d'una multa amb una pena de 15 mesos, doncs de 3 mesos, una cinquena part. I com a màxim, dues terceres parts, per tant, 10 mesos de multa. Per tant, ens dona molt més joc. Podem tenir en compte les circumstàncies personals i les circumstàncies concretes, diguem, de feina, d'ingressos que té aquella persona, de situació familiar, etc. Bé, aquestes són les 5 coses que afavoreixen en aquests moments el que a partir de l'1 de juliol doncs, estem ja en aquesta matèria concreta doncs, aplicant el nou Codi Penal. I passo a dir amb res, amb què em queda? 5 minuts? Molt bé. Doncs els problemes derivats de la responsabilitat personal subsidiària que el Codi del 2015 no contempla cap modificació respecte a l'anterior. Mireu, en una època de crisi econòmica com aquesta, crec que els jutges doncs, ens hem d'enfrontar perquè hem d'aplicar i interpretar les lleis d'acord al context social que les lleis han de ser interpretades, ho diu l'article 3 del Codi Civil, ho ha dit tota la vida. Bé, per què ens trobem en ocasions molts penats que inicien el pagament fraccionat d'una pena de multa? Ja estic parlant tant de les antigues faltes en els jutjats d'instrucció com a molts delictes que acaben en els jutjats penals amb penes de multa, se'ls otorga la possibilitat de pagament fraccional, no és els casos aquests de la renuència inicial de no haver pagat res, sinó ara poso l'exemple de persones que paguen durant, per exemple, mig any doncs el pagament fraccionant que se li havia donat d'un any i deixen de pagar en un bon... Arriba el mes següent deixen de pagar, el setè mes deixen de pagar. Bé, jo crec que hem de reconèixer que en moltes ocasions això obeeix a causes tals com la pèrdua de feina, la cessació de la prestació de desocupació, empitjorament doncs, els ingressos familiars i penso que els jutges no haurien de quedar al marge del coneixement de quines són les raons per què el penat deixa de pagar. Però com que no hi ha una llei processal que digui en aquests casos què s'ha de fer, doncs la concepció majoritària de la judicatura és que una vegada tu ja has requerit a un penat a que pagui la pena de multa i has decidit otorgar-li doncs, uns pagaments fraccionats, ja no té el jutge que fer res més i si hi ha un impagament es passa a veure si té béns i si no té béns doncs s'acorda la responsabilitat personal subsidiària i en la mateixa resolució es diu senzillament con ingreso en prisión. Dos vies que hi ha en el Codi Penal i que les defenses no utilitzen i tampoc els jutges. Per tant, la crítica és repartida. Tenim un flamant article en el Codi Penal, que és l'article 51, doncs que jo crec que és el més inaplicat a Espanya. És un article que possibilita, és l'únic que possibilita apartar-se del principi d'intangibilitat de les sentències fermes, que no són intocables. I en canvi, quan el 51 ens diu que quan variés la situació econòmica del penat al jutge o tribunal, excepcionalment i després d'una indagació de la desmentada situació, podrà modificar tant l'import de les quotes, si hem posat una quota diària de 6 euros a 10 euros, li podem posar el mínim si és veritat que ha perdut l'ocupació i no té cap prestació o ha acabat l'atur i li podem ampliar els terminis.
Bé, doncs aquest precepte no s'utilitza perquè les defenses no ho demanen i els jutges entenen que no els correspon d'ofici si no hi ha una petició de part, doncs fer aquesta indagació i aplicar el 51 si el penat diguem, es mereix perquè respon a aquesta situació. Si no fem el 51, hi ha una altra via que en moltes ocasions també es desconeix doncs, per molts jutges, perquè inclús els jutges d'instrucció doncs, no la, amb penes curtíssimes d'impagaments de multa que passen a ser privacions de llibertats, doncs no utilitzen, que és l'article 53.1, que diu clarament doncs, que les penes de responsabilitat, la pena privativa que comporta la responsabilitat personal subsidiària es podrà complir no només a la presó, sinó amb la modalitat de compliment de treballs en benefici de la comunitat i si no amb localització permanent respecte a les faltes, i ara ho diu el Codi Penal respecte al que són els delictes lleus que ja des de l'1 de juliol saben que ha desaparegut les faltes. Bé, nosaltres a la secció desena de l'Audiència Provincial de Barcelona doncs vull que sàpiguen que no sé si som minoritaris, jo crec que sí, però sempre que hi ha una apel·lació respecte a compliment relatius a responsabilitats personals subsidiàries amb ordres d'ingrés a la presó, doncs nosaltres la revoquem i apliquem qualsevol d'aquestes dues vies, o la del 51 o la del 53, perquè hi ha persones que ja la quantia la multa doncs, no pot ser més petita que la dels 2 euros i per tant doncs, la responsabilitat personal subsidiària s'ha de complir, però vull dir, nosaltres som conscients que és una barbaritat ordenar ingressos a presó de persones per 30 dies, 45, 60, amb una impossibilitat, suposo, de vostès de poder doncs, fer programes de tractament i de rehabilitació que en definitiva doncs, sí es fan pel resta de penats. I ja estic, acabo dient com a conclusió que la nova regulació, a excepció, repeteixo, de la llibertat condicional que ja després el ponent és qui se referirà, en matèria de suspensió jo crec que ajudarà a que es pugui aplicar aquesta interpretació teleològica de les normes amb el paràmetre constitucional de l'article 25.2 de la Constitució, que no és altre que orientar que el compliment de les penes doncs, vagin dirigides no només a la prevenció general, sinó també a la finalitat de reinserció del penat. Moltes gràcies per escoltar-me.